Bueno, 7 menys 10 del matí del dia 5 de març en Dosaigües, preparant l'aixida a fer les tres gràcies: Ave, Colaïta i Matamón. Dosaigües a Carlet. Ja han arribat els dos autobusos i estem preparats per així. Després de la foto oficial, la gent es fica en marxa. Que queda un poquillo hasta dalt. Saludeu, saludeu! Sí, sí. Queda lluna. No ho sé, no ho sé. Jo que se me la troba per ahí dalt. Mira, mira. Claro. Contrallum del Picabe.
està gravant. L'avi. La primera gràcia, segons diuen els organitzadors. Molt de vent, molt de fred. Més o menys és on tenim que almorzar. És a dir, que tot això tenim que baixar. Circular. Estem més propet de l'almorzar. Estem baixant. Mira, això és la cúpula, la cúpula. Això és la cúpula dels organitzadors. Que mos tenen que donar una camisa d'aixes de 4-5 o... Me cague la massa. Claro. Ja, ara podeu dir alguna cosa si voleu, Ah, no saps què dir? Almorzar. Va arribant la gent. Ascensió a Colaïta. Ja estem quasi.
más. S'espera una graveta. Especialment ara que fa aire, me caso en la mar. Molt bé, seguiu a la vostra carrera. Última ascensió al coll.
Aquesta sí que iniciem la baixada. Complicar es pot veure molta pedra solta, però arribarem. ¿Digues algo? No sé, lo que vull que se después... Que no ha dinat. Per culpa de Pepe Boades, que diu que avui no tinguem que dinar. Avui no tinguem que dinar. Vale. Bueno, això és el dinar que ja hem acabat. Sí. No s'ha fet ni cafè. Cafè i carabassa, i carabassa després. Que trauen, i és carabassots. Carabassots, que trauen rossots. Els millors. La carabassa que bona, eh? La gent col·laboradora, que fa que puguem menjar-nos la carabassa, El dinar, que ja hem acabat. Ara mos queda pujar el matamón. Matamón. Nos queda que acabem tots de dinar i pujar-lo. Ara mos tenim que girar. Claro, si voleu així, sí. Hola. Hola.
del port de Matamon. L'últim tramo de Matamon. Ens queda una putxadeta més i ja està. Ja ho tenim tot complet. Això és el més dur. Des de Cassi dalt